Calcular el preu de venda no és una operació massa complicada si tenim els valors necessaris, però moltes vegades s'aplica un concepte totalment equivocat per aconseguir-ho. Anem a veure-ho. La tendència més natural sembla dir que hauríem d'agafar el preu d'adquisició i producció i multiplicar-ho pel tant per cent de benefici que volem obtenir. Un cop obtinguda aquesta xifra, senzillament hauríem d'agafar de nou el preu d'adquisició i sumar-li aquesta quantitat, amb la qual cosa obtindríem el preu de venda, però això és incorrecte. La manera correcta de calcular un preu de venda és la següent. Efectivament, agafarem el preu d'adquisició, en aquest cas 100, però a continuació el que farem serà dividir-ho entre 1 menys el tant per cent de benefici que jo vull aconseguir. Fixeu-vos amb els parèntesis perquè matemàticament els necessitem. Primer s'ha de fer la resta que no pas la divisió. I el resultat d'aquesta operació seria 125. Legítimament ens podem preguntar com sabem quina de les dues operacions és correcta. Farem una demostració molt pràctica. Imaginem-nos que aquest producte no s'ha venut com esperàvem. I ara el volem vendre al preu de cost, és a dir, amb un descompte del 20%. Anem a fer les operacions corresponents. En aquest cas, agafaríem el preu que és incorrecte i li restem el descompte del 20% a la manera habitual en Excel. Ens trobem amb una desagradable sorpresa. El preu que se'ns indica és 96 euros, és a dir, 4 euros per sota del preu de cost. Evidentment, per cada unitat hi sortiríem perdent. Agafem ara el preu obtingut de la manera correcta. 125 menys 125 multiplicat per aquest 20% de descompte. Efectivament, d'aquesta manera sí que recuperaríem aquells 100 euros de preu d'adquisició. Per tant, recordem com s'ha de fer correctament el càlcul d'un preu de venda. Seria agafar el preu d'adquisició i dividir-ho entre la unitat menys el tant per cent de benefici que volem obtenir.